Bé, bon dia. Gràcies a l'escola i gràcies a la Magda per haver comptat amb mi per desenvolupar el contingut de les mesures econòmiques i financeres que s'inclouen en la llei de racionalització i sostenibilitat d'administració local. Bé, el contingut d'aquesta norma en aspectes econòmics és força ampli i jo intentaré anar una mica ràpid, que sigui una llegida, diguéssim, col·lectiva de la norma i no em podré entretenir perquè és bastant ampli, diguéssim, tots els aspectes que en aquesta es toca. Bé, començarem una breu introducció i l'exposició l'he dividida en quatre apartats. El primer d'ells fa referència a l'afectació dels principis de la llei d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera amb tres àmbits bàsics de la norma, que seria l'exercici de competències locals, la gestió de serveis públics i la reestructuració i redimensionament del sector públic local. Em permetran també que faci un breu apunt del que vol dir això. En tot el decurs de la llei es parla de l'estabilitat pressupostària, sostenibilitat financera, que no superi l'import o llindar o no superi l'increment de la despesa pública. Crec que és important clarificar els aspectes perquè, com que es veu clarament en diferents aspectes de la norma que alguns articles s'han redactat amb posterioritat a les modificacions dels conceptes de sostenibilitat financera establerts a la llei orgànica de l'estabilitat pressupostària com a conseqüència d'entrada en vigor de la nova llei de deute comercial, doncs hi ha alguns conceptes que s'han de clarificar. Després, dintre dels altres apartats que afecten i força a l'exercici de les competències locals per la indefinició que pot arribar a portar el que en aquests moments no tinguem clar què vol dir el cost efectiu dels serveis públics que condiciona bons aspectes de la llei, faré una breu referència també amb això. I per acabar, parlem una mica de les modificacions del control intern, no tant des del punt de vista de les habilitats estatals, que lògicament hi són, sinó les repercussions i les contradiccions que jo considero que té aquesta norma en quant a la dependència dels interventors en els quals apareix una dualitat entre la intervenció general de l'Estat i, diguéssim, l'obligatorietat en el retiment de comptes en els tribunals de comptes, a vegades que sembla que ja hagi enviat per duplicat una informació similar amb un òrgan com és la Intervenció General de l'Estat, que de moment, que jo sàpiga, no depenem. I per últim, fet un petit resum de les mesures amb afectació econòmica i financera que no entrarien dintre d'aquestes altres aspectes. Bé, només per començar, molt ràpidament, tots sabem que aquesta és una norma que neix, la modificació de la llei de sostenibilitat és una llei que neix de la modificació de l'article 135 de la Constitució espanyola, que obligava a l'aprovació en el termini de 6 mesos d'una llei orgànica d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, i el trasllat d'aquestes premisses a l'administració local es fa a través de la llei de reforma i sostenibilitat d'administració local, que modifica la llei de bases, el terrafós, com s'ha dit, també la llei de règim jurídic i procediment administratiu comú pel que fa referència al règim jurídic dels consorcis i a l'inscripció del règim pressupostari, comptable i de control dels mateixos, modifica la llei d'economia sostenible també en quant al retiment de comptes i modifica també el terrafós de la llei de sòl en quant a la destinació dels ingressos que es puguin obtenir de la fruit, diguéssim, de la gestió del patrimoni públic del sòl. Com es justifica des del punt de vista o en quin entorn apareix i es publica aquesta llei? Pensem que el trasllat de la llei dels principis aquest d'estabilitat pressupostària que es fa a la Constitució espanyola, que s'eleva aquest principi al màxim rang de l'ordenament jurídic, introdueix tres preceptes bàsics que els veurem durant tota aquesta exposició. Tres preceptes bàsics que fan referència a tres regles fiscals diferents. Quan nosaltres parlem de la sostenibilitat financera estem parlant del compliment de l'estabilitat pressupostària, de la sostenibilitat financera i de la regla de l'espresa. Són tres coses diferents. S'han de complir les tres. I a més ara la sostenibilitat incrementada amb aquest element del compliment del pagament als proveïdors com a conseqüència de que s'introdueix el concepte de morositat dintre del concepte de sostenibilitat financera. Aquests preceptes, aquests tres preceptes bàsics, diguéssim, s'introdueixen en la llei de bases de règim local en un moment en el qual hi ha una importantíssima crisi econòmica on el govern central supera tots els límits dels pactes d'estabilitat i creixement en els quals fixaven ja des de fa moltíssims anys un límit màxim del dèficit públic que no podia superar el 3% del PIB quan nosaltres, l'estat espanyol, va arribar a l'11,2% en l'exercici 2011 i un nivell d'endeutament que ara estem
superant el 100% del PIB quan, segons aquest pacte, no pot superar el 60% del PIB. Veurem que això no és exactament així amb les corporacions locals i aquest serà un dels elements de les conclusions d'aquesta ponència. A més, que ens vam trobar, sobretot les diferents reformes que han anat aplicant-se en aquesta llei han vingut donades en diferents moments, diguéssim, en el temps, en els quals la Unió Europea ha anat pressionant el govern per introduir determinades mesures. Recordo doncs, la versió de l'any del 26 de juny o 26 de maig, no recordo exactament, del projecte de llei de racionalització en aquell moment, que va coincidir amb una obligatorietat o una pressió de la Unió Europea perquè l'Estat espanyol pugés a l'IVA. Com que no, era una mesura que no conjunturalment no era interessant, doncs el govern central va aparèixer amb la idea de dir, no pateixin, nosaltres no pujarem l'IVA, però el que sí que farem serà fer una llei de racionalització del sector públic local que introduirà, diguéssim, un estalvi econòmic superior als 9.000 milions d'euros, que això serà així i suplirà, diguéssim, aquesta diferència. A l'informe que va fer la Unió Europea al seguiment del Pacte d'Estabilitat i Creixement pel període de 2013-2019 posava literalment que els beneficis que es poguessin obtenir d'aquesta llei estaven, deia algo així com que eren de molt difícil execució. O sigui que des d'Europa ja es veia que l'impacte econòmic que podria suposar la mirada d'aquesta llei doncs deixava molt de desitjar. Però no obstant, basant-se també doncs, en aquest entorn social una mica desajustat, on hi havia tota una creència de gran malbaratament de recursos públics, no sols a l'administració local, sinó també a l'administració autonòmica i estatal, i més amb un debat de que existeixen, sobretot en els països del sud d'Europa, masses municipis, hi ha una, diguéssim, desajust amb les competències que comportava el que la llei, el preàmbul de la llei ens ve dir que vincula la disfuncionalitat entre el model competencial i el model d'hisendes locals, es fonamenta a l'Estat, ja veurem si això s'aconseguirà o no, jo justificaria la reforma basant-se en dos aspectes bàsics, a part dels temes de les últimes sentències del Tribunal Constitucional, amb dos articles que són els que donen competències exclusives en matèria d'hisenda pública a l'Estat central, que és el 149.1.14 de la Constitució i el 149.1.18 que li dona competències exclusives en matèria de règim local. Si vostès repassen les modificacions de l'articulat, bé sigui de la llei de bases o bé de la llei d'hisendes locals en l'article segon, ja en diran vostès on s'està modificant la hisenda local en aquesta norma. El que sí que és cert és que fonamentant-se amb això, el preàmbul de la llei es diu, escolti, els ajuntaments han de, o l'administració local ha de contribuir al compliment dels objectius fiscals de la Unió Europea i al compliment de l'estabilitat pressupostària i la sostenibilitat financera i la reducció de la despesa pública i la racionalització de la seva estructura. I tot això condicionat a unes futures lleis d'hisenda pública i d'hisenda autonòmica que ja veurem quan s'abordaran. I això és l'últim dels paràgrafs que apareix en el preàmbul del que és ja llei ara que no apareixia en els anteriors projectes de llei. Bé, basant-se en tot això, he fet un resum d'aquells articles de llei que estan imbrincats amb el primer apartat de la ponència. Jo passaré rapidíssim, però perquè tinguem una idea així general de què afecta l'estabilitat pressupostària. En matèria de competències locals, es modifiquen els articles 2, 1, 7, 4, 10, 3, 25 i 27 de la llei de bases de règim local. I en matèria d'assumpció de competències, que queda bona part per desenvolupar a posterior, que no sabem exactament com quedarà, tot el que sigui associació de competències per part de les comunitats autònomes en les disposicions addicionals 5a, 15a i les transitòries 1a i 2a de lo que serien de les disposicions de la pròpia llei, no modificacions de lo que seria la llei de bases. En quant a la gestió de servei públic, ja s'ha apuntat una mica aquí, els articles 85 i 86 de la llei de bases, i en quant a la racionalització i redimensionament del sector públic local, hi ha una modificació importantíssima de la disposició addicional 9a. De la llei de bases de règim local en quant a les aportacions i en quant a les subscripcions d'ampliacions de capital a entitats dependents i al seu règim de supressió que les anomenarem molt ràpidament perquè això dona per una hora sencera d'exposició i més. Hi ha una modificació en quant al règim jurídic dels consorcis, hi ha una modificació en l'article 53-57.3 de la llei de bases, es modifica hi ha una disposició final segona de la llei que inclou una nova disposició addicional
la llei de règim jurídic de les administracions públiques, que modifica tot el règim jurídic dels consorcis, i també dues disposicions addicionals, la 14a i la 6a, que també estableixen el règim transitori per l'adaptació dels estatuts dels consorcis al nou règim jurídic introduït per la llei. Per últim, afecta també en el que seria racionalització i redimensionament del sector públic a les entitats locals menors i a les creacions dels nous municipis. Veiem molt per sobre a què afecta tot això. I dic molt per sobre dic perquè m'estic mirant el rellotge i tinc 10 minuts com molt per parlar d'aquest tema. Per tant, cosa important i jo crec que francament greu. O sigui, la modificació de l'article 2.1 diu que per l'efectivitat de l'autonomia local seran les lleis de l'Estat i de les comunitats autònomes les que tenien el dret d'intervenir en els seus assumptes, i ara tot el principi, diguéssim, d'autonomia local queda supeditat al compliment de l'estabilitat pressupostària i la sostenibilitat financera en les corporacions locals. L'exercici de les competències diferents de les pròpies i les competències de caràcter delegat no es podran exercir si no es posa en risc financer la sostenibilitat financera del conjunt de la hisenda municipal. La paraula conjunt és important perquè ja veurem que tot el diguéssim, en valoració del compliment de la llei d'estabilitat pressupostària és en termes consolidats del grup, dels ens que conformen el sector públic, el sector administracions públiques, en termes de comptabilitat nacional, i per tant sempre que parlem de compliment d'estabilitat, sostenibilitat, no pot ser d'un servei exclusivament, sinó en termes consolidats per tot el grup. I després també hi ha una modificació en la coordinació de la, o sigui, quan hi hagi coordinació de competències entre diferents administracions públiques no es podran realitzar si no hi ha el compliment també de la legislació d'estabilitat. En relació a les competències pròpies de l'article 25 diu que seran determinades per llei i que la memòria de la llei també haurà de tenir en compte els principis d'estabilitat, sostenibilitat financera i eficiència del servei o l'activitat, i que mai podran suposar major despesa. En relació amb les competències, amb la delegació de competències de les comunitats o de l'Estat en les corporacions locals, que això està totalment relacionat amb les disposicions aquestes addicionals que els hi he comentat, en el que serien serveis socials, educació i salut, val, doncs en aquestes tres competències doncs, també s'han de complir aquests principis d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Les tres, diguéssim, disposicions, una disposició addicional i dues transitòries, en el cas de l'assumpció de la titularitat de competències, queda per damunt d'elles, diguéssim, aquest compliment de l'estabilitat, si bé haurem d'estar al que ens estableixin les normes reguladores del finançament de les corporacions locals i de les comunitats autònomes en matèria d'hisenda i de finançament, que és el gran, diguéssim, punt que queda pendent de determinar. En el qual, en el cas de la salut i dels serveis socials, i no entro perquè suposo que les ponències anteriors han entrat, diguéssim, en les diferents formes de regular, diguéssim, aquesta assumpció de titularitats de competències, el que sí és cert és que tant en salut com en serveis socials s'haurà de fer un pla d'avaluació i reestructuració dels serveis i que no suposi pel conjunt de les administracions més despesa pública. Aquí, diguéssim, el principi d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera està, diguéssim, imbrincant absolutament tota l'actuació d'aquesta delegació o aquesta assumpció de competències. En relació a els serveis públics, a veure, informe de l'interventor per la gestió del servei sempre ha sigut. Implanten un servei, doncs ja tenia que fer l'informe, això ja ho sabia, no calia que estigués aquí. Aquí l'únic problema que hi ha és que s'ha d'acreditar que la sostenibilitat financera de la nova competència en relació, diguéssim, a tot el grup, no en quant a l'ens en el qual s'estableix o se li assigna la prestació del servei en funció de la forma, evidentment, que tenint en compte doncs, aquesta limitació que limita la capacitat d'autoorganització dels serveis públics locals, de que no podrem triar la forma d'empresa pública o unitat pública empresarial o societat mercantil per sobre del que seria gestió directa o organisme autònom. Val. Però aquí el que haurem de valorar és que amb l'informe que ja fèiem en les gestions dels serveis haurem de dir si compleix o no l'estabilitat pressupostària del grup entitat local en termes del SEC. En quant a l'article 86, també, diguéssim, les administracions locals no podran exercir iniciativa pública pel desenvolupament d'activitats econòmiques
si no compleixen l'objectiu d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, acreditant que no suposa aquesta nova activitat de caràcter econòmic major despesa pel conjunt de la hisenda municipal. O sigui, aquí hi ha com una dualitat. Si parlem d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, sempre és pel conjunt, però no de l'entitat local, sinó pel conjunt del grup, que veurem què és en termes de SEC. A més, hi ha una limitació, i és que l'administració de l'Estat podrà impugnar els acords quan consideri que s'estan incomplint els principis de la llei d'estabilitat pressupostària. Bé, anem a l'altre apartat, que seria l'afectació del compliment dels principis de la llei d'estabilitat en matèria de racionalització i redimensionament del sector públic local. El primer que els he de dir és que es nota que aquesta disposició addicional novena, que té quatre apartats, ha estat redactada posteriorment al que han estat els altres articles. Vostès recordaran que l'última versió que va anar al Senat del projecte de llei, que era del novembre, va haver-hi diverses al·legacions, amb aquest aspecte, moltíssimes al·legacions, a les limitacions, sobretot eren al·legacions presentades pel Partit Popular, a les al·legacions, diguéssim, bastantes al·legacions a suavitzar l'impacte d'aquestes mesures. Com que la redacció d'aquestes disposicions ha sigut després de l'entrada en vigor de la llei de deute comercial, veurem que, a més, ja esmenten amb totes elles que han de complir els objectius d'estabilitat pressupostària i deute públic i el període mig de pagament que no superi els 30 dies de l'establert per la normativa de morositat, que és una modificació que s'ha produït per aquesta llei orgànica a la llei orgànica d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Per tant, a partir de l'entrada en vigor de la llei, les entitats locals de l'article 3.1, és a dir, municipis, províncies i cabildos, amb les illes, no els del 3.2, jo pensava que ara amb l'aprovació de la llei aquesta mena de mancança que semblava que era del projecte de llei se resoldria, però segueix mantenint que aquestes mesures sols afecten els del 3.1. Val? No podran, a l'entrada en vigor de la llei, durant la vigència del pla econòmic financer, fins al 2022, si ens vam adherir al Real Decret Llei 4/2012, no?, de sanejament a proveïdors, o dos anys més, si ens vam adherir al del 8 del 2013, constituir, ni adquirir, ni participar en la Constitució, directa o indirecta, de nous organismes, societats mercantils, etc. I tampoc podran realitzar aportacions patrimonials o subscriure ampliacions de capital d'entitats públiques empresarials, societats mercantils locals amb necessitat de finançament. L'excepció amb això és que podrem fer aportacions patrimonials, no ampliacions de capitals, si hem complert els objectius d'estabilitat pressupostària, deute pública i període mig de pagament. El grup, sempre en terme sec. Si tenim aquesta situació, això podrà ser així. En el cas de que estiguem davant d'una entitat que estigui desenvolupant activitats econòmiques que estiguin escrites en termes SEC, i ara volem què vol dir això, a les entitats de l'article 3.1 de la llei de bases o als seus organismes autònoms, que estiguin en situació de desequilibri financer, que és la manera que diu la llei d'estabilitat pressupostària que es medeix l'incompliment només de l'estabilitat pressupostària en els ens que estan regulats, o sigui, que estan dintre de l'article 2.1 de la llei orgànica d'estabilitat pressupostària i que són o 2.2 sempre que siguin subjectes al règim mercantil, diguéssim, no siguin organismes autònoms de caràcter administratiu o el propi ens local. Podem aprovar un pla de correcció. Aquest pla de correcció no és ni un pla d'ajust, ni un pla de sanejament, ni el pla d'ajust o el pla de sanejament que està regulat en el reglament que desenvolupa la llei d'estabilitat pressupostària de taula de les corporacions locals. És un altre pla que haurem de fer en el termini de 2 mesos, amb informe de l'interventor, clar està, i si dintre d'aquest pla hi preveiem que podríem preveure fer aportacions patrimonials o subscriure ampliacions de capitals sempre i quan complíssim amb els objectius d'estabilitat pressupostària. Sostenibilitat financera ampliada a la nova sostenibilitat, és a dir, al període també de pagaments. No només els nivells d'endeutament que estaven complint fins ara, dels 53 i següents del text de reforç de la llei d'hisendes locals. Bé, si no corregim aquest dèficit el 31 de desembre del 2014, aquests es dissoldran automàticament
bueno, tots aquests és que segueixin en desequilibri, a partir de la liquidació, de l'aprovació de la liquidació dels comptes anuals del 2014, i si no, se'ls usaran automàticament. El mateix succeï, o sigui, aquests terminis suposen una ampliació, que això és com a conseqüència d'una esmena, si s'estan prestant els serveis públics essencials que estan fixats en l'article 26 de la Llei de Bases de Règim Local. El primer que se'ns planteja és com és possible que la Llei de Bases passi per davant de la Llei de Societats de Capital amb els motius de dissolució de les entitats mercantils. Això, o sigui, és com una mena de decretazo, no? Sí, perquè hi ha unes condicions perquè ho dissoldre una entitat de caràcter mercantil, que no són precisament aquestes. D'entrada, això ja crida l'atenció. L'altra qüestió que hi ha és que els organismes, entitats, societats, consorcis i fundacions i altres ens escrites o vinculats amb efecte sec a les entitats del 3.1 no podran participar ni constituir ni adquirir nous ens independentment de la seva qualificació en termes de comptabilitat nacional. O sigui, els ens en cascada desapareixen. L'altra qüestió també important que hi ha és que aquesta és complicada. O sigui, diu que els organismes, entitats, societats, consorcis i altres ens que no estiguin en situació de superàvit, és a dir, que estiguin en dèficit en termes del SEC i estiguin controlats per unitats exclusivament escrites, vinculades o dependents als ens secs del 3.1 o dels seus organismes autònoms, hauran de ser escrits, vinculats o dependents o bé dissolts en el període de 3 mesos. Jo què crec que volen dir aquí? Jo crec que dir que si tinguins en pèrdues que estan controlats per una diputació, un municipi o una illa, un cabildo d'aquests, no? S'han d'escriure a una entitat. Tota la febre de la intervenció general és que tinguem sectoritzats els ens en algun lloc, que no tinguin diverses participacions de diversos ens, sinó que estiguin escrits a un. I per tant, s'han de produir una dissolució abans del 31 del 3, si no es fa, si no s'escriuen a un ens d'aquests, i en 3 mesos s'han de dissoldre. I aquests són els terminis que ens posen aquí. Què diu? I sí, no tenim un control exclusiu, hem de transmetre les participacions per efectes de que estiguin sempre dependents amb un únic ens. Això és el que es tradueix d'aquí. No m'entretinc perquè si no, no seguiria. En relació als consorcis, es manté el consorci com a entitat, si bé es dona prioritat a la seva constitució, es pot regular, diguéssim, l'exercici de l'activitat o del servei públic a través d'un conveni a que no es faci a través del consorci. En el cas de que es decideixi per fer el consorci, evidentment han de veure que no posa en risc la sostenibilitat financera del consorci ni del conjunt de l'administració pública. El règim jurídic dels consorcis també es va modificar per la disposició addicional 20a de la llei de règim jurídic i administracions públiques. Una particularitat és que els criteris de prelació per determinar la dependència de l'ENS de qualsevol administració ja estan extrets del SEC 2010. En aquests moments estem en SEC 2095, però a partir del 1 de setembre del 2014 entrarà en vigor el SEC 2010. Per tant, qualsevol ENS que era un consorci sense amo perquè estan, diguéssim, o el 50% en qualsevol dels criteris, bé sigui perquè disposin de la majoria de vots, que estiguin al 50% les aportacions, etc, en totes aquestes relacions, el que està fent la intervenció general és escriure'ls amb un ajuntament en el qual tinguin o més població o estiguin dintre del seu terme territorial. Encara que siguin un consorci autonòmic des del punt de vista jurídic, encara que siguin qualsevol altra qüestió, diguéssim, en què els estatuts preveguin que siguin autonòmics, O sigui que ens estan escrivint aquests consorcis. I llavors et diuen que amb efectes de l'1 de gener, de l'any que te l'escriguin, i per tot l'exercici econòmic, el règim jurídic pressupostari de control del consorci dependrà de l'administració d'inscripció i que el seu personal, funcionari o laboral, només podrà ser procedent de reassignació d'efectius de les administracions públiques i que no podran tenir retribucions superiors a les dels llocs de treball de les pròpies administracions públiques. Règim jurídic dels consorcis. No, per si m'entretinc aquí no arribo a més. En quant als règims jurídics dels consorcis, hi ha uns règims transitoris per adaptar els seus estatuts, i aquells consorcis que abans de l'entrada en vigor de la llei
No tingui la consideració d'administració pública en termes sec, que ara veurem. No hagin tingut pèrdues en dos exercicis i no rebin subvencions de cap administració, podran no ser subjectes al règim jurídic de la disposició addicional 20a. La creació dels nous municipis també estan subjectes a que es compleixin que siguin financerament sostenibles des del punt de vista de la llei d'estabilitat i sols es podran crear noves entitats locals menors si compleixen els principis de la llei d'estabilitat. I aquelles que no presentin comptes abans del 31 de desembre, doncs, del 2014 seran dissoltes. Només una aportació petitíssima al que vol dir això de l'estabilitat pressupostària i la sostenibilitat financera, perquè clar, crec que és la clau de volta de tota la norma, no? Una qüestió. Per començar, la llei de bases de règim local i la nova regulació que es fa dels articles del text refós de llei d'hisendes locals no aborden clarament el que seria l'àmbit subjectiu dels ens que pertanyen al sector públic local. O sigui, nosaltres tenim unes definicions del sector públic que estan establertes a l'article 3 de la llei de bases de règim local. Després tenim un altre àmbit subjectiu d'efectes de pressupostació i control que estan establerts al text refós de la llei d'hisendes locals. Després tenim un inventari d'ens públics, que són els que utilitza l'administració general, o sigui, la intervenció general de l'administració de l'Estat per fer la sectorització, que ara veurem el que és. I després tenim els conceptes de sector públic en termes SEC. Tots quatre són diferents. Tots quatre són diferents. Quan estem parlant d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, estem parlant de l'àmbit subjectiu efectes dels criteris de comptabilitat nacional. Què vol dir això? Perquè clar, això és el que haurem d'aplicar per veure si són sostenibles financerament. Vol dir que la llei d'estabilitat pressupostària determina, en traslladació del reglament del SEC, que el sector públic està format per l'administració general de l'Estat, els seus organismes dependents, les comunitats autònomes, les corporacions locals i l'administració de la seguretat social. És a dir, aquests serien els que estan regulats en l'article 2.1. Si féssim una comparació amb la llei de contractes, serien sector públic i administració pública el màxim, diguéssim, d'aplicació de tota la normativa pública. I després tenim uns altres que pertanyen al sector públic però que no són administracions públiques. De manera que aquí hi haurien entitats públiques empresarials, societats mercantils o altres drets de dret públic dependents. Això sembla fàcil, perquè sembla que en el primer no hi hagin ni entitats públiques ni societats mercantils, però no és així. Resulta que des del punt de vista d'administració pública, en termes de comptabilitat nacional, és molt més ampli que el terme jurídic, sinó que té en compte diguéssim, els criteris econòmics. Una entitat forma part del sector públic, administració pública, no coincideix, diguéssim, nosaltres podem tenir un ens que jurídicament estigui subjecte a la legislació mercantil, una societat municipal, però que en canvi estigui escrita al sector administració pública. Sempre que tingui una autonomia per decisió, de decisió completa, tingui comptabilitat, és a dir, tingui uns òrgans determinats, un Consell d'Administració, una Junta General, tingui un capital, o sigui, el seu capital sigui d'una o més unitats públiques i l'òrgan de govern estigui representat per una administració pública. I a més, és a dir, que més del seu 50% sigui diners públics. I a més, els seus ingressos no cobreixin el 50% dels seus costos de producció. És a dir, que el seu ingrés vingui majoritàriament d'aportacions públiques. És a dir, aquí el que val és qui posa la pasta. Dona igual quina personalitat jurídica tinguis. Ho dic per entendre'ns. Per tant, una societat mercantil pot estar en l'article 2.1 o pot estar en l'article 2.2. Un EPE pot estar en el 2.1 o en el 2.2. Un consorci pot estar en el 2.1 o en el 2.2. Però, quan nosaltres diem que compleixi els principis de pressupostària i sostenibilitat financera, seran tots aquells ens que estiguin en el 2.1. Per tant, se'ns hi sumaran mercantils, se'ns hi sumaran entitats públiques empresarials, se'ns hi sumaran consorcis. D'acord? I això és el que està fent la IGAE quan s'està sectoritzant, i és que estem patint des de fa més d'un any i mig, doncs ja sabem que això és així. D'acord? Què vol dir que tinguin situacions que s'incompleixi aquest principi d'estabilitat pressupostària?
només l'estabilitat pressupostària, perquè el compliment dels principis són tres que s'han de complir: estabilitat, sostenibilitat i regla de la despesa. Estabilitat pressupostària, situació d'equilibri o superàvit pressupostari, capítols 1 a 7 d'ingressos, capítols 1 a 7 de despeses menys els ajustos del SEC. Resta d'entitats de l'article 2.2, és a dir, aquelles en les quals l'aportació, diguéssim, no sigui majoritària i no obtingui els seus ingressos del mercat. Llavors estaríem en la situació de posició d'equilibri financer en relació amb el seu compte d'explotació, més o menys els ajustos també del SEC. Que estigui complint la sostenibilitat financera.